Molt bona tarda i benvinguts tots en aquest acte que dona inici a la Festa Major de Cervera. No sols donem la benvinguda a totes les persones que esteu aquí a la sala de plens, sinó també a totes les persones que són a baix a la plaça Major seguint aquest acte i que després també seran testimonis d'aquest pregó. Aquest acte que es va recuperar doncs, el 2010, jo penso que molt encert, una mica té aquest esperit de recuperar tradicions i de donar també un agraïment i un reconeixement a persones i entitats de la ciutat de Cervera per la tasca que han anat fent al llarg dels diferents anys. Aquest any la Festa Major també, i això no se'ns escapa ningú, coincideix amb un fet històric com són unes eleccions on també es decideix el futur del nostre país. Per tant, és una Festa Major, podríem dir, que molt, molt especial. Tot el que són reconeixements, entenc que doncs, també... Com sabeu, els reconeguts aquest any és de justícia, han fet mèrits suficients. També hi ha altres persones a Cervera i altres entitats que també mereixen també el seu reconeixement i el seu dia estic segur que també el tindran. Aquest any doncs, l'entitat reconeguda són de SECA i la persona que ha rebut l'encàrrec de fer el pregó, que entenc que és un honor i ell estic segur que així també ho entén, és el Manel Pedrós i ens fa molta il·lusió que sigui així. L'acte consistirà doncs, en aquest reconeixement, primer a Sound SK, que també ens dirigirà unes paraules i després signarà el llibre d'honor. Després farem el reconeixement al Manel, que també farà unes paraules d'agraïment i signarà el llibre i després sortirem tots al balcó de la paeria on des d'allà es farà el pregó de Festa Major. Comencem doncs, amb aquest reconeixement a l'entitat que, com deia, es va recuperar l'any 2010 i volia recordar també aquestes entitats. L'any 2010 la paeria de Cervera va reconèixer als campaners de Cervera la tasca que hem fet també per mantindre aquesta tradició tan important i tan nostra. L'any 2011 el reconeixement es va fer a la colla sardanista Jovencells, l'any 2012 va ser la coral Ginesta, 2013 va ser confraria de l'Àliga per la recuperació de l'Àliga de Cervera, 2014, per tant l'any passat, l'agrupació de geganters de Cervera i en aquest moment penso que és just i necessari fer un record de la figura del Joan Baró, una persona molt estimada que ens va deixar fa molt pocs dies però que encara tenim el record molt present i que l'any passat estava aquí entre nosaltres i per tant volem fer aquest homenatge en forma de record del Joan. Aquest any 2015 l'entitat és Sound SK i per què? Doncs bé, doncs... A l'hora de fer reconeixements moltes vegades es fa referència a entitats que potser tenen molts anys de trajectòria, però penso que també és just reconèixer persones joves o entitats que fa relativament poc que han començat. En el cas de Sound SK van començar l'any 2009 amb molta il·lusió. No sé si en aquells moments pensaven que podien arribar fins on han arribat. Han participat en tota mena de concerts, festivals, esdeveniments. Jo aquí tinc un currículum, doncs, si m'equivoco em corregiu, però Monegros Desert Festival... Han participat a la banda sonora de la Fura dels Baus, han participat en espectacles en les discoteques Florida 135, Rou 14, Waikiki, lògicament a l'Aquelarre, és un dels grups importants de la festa de l'Aquelarre, han donat també so, color i alegria en algun gran premi de MotoGP i també doncs, han participat i han guanyat concursos molt importants de percussió. La seva alegria, la manera en què transmeten doncs, la seva estimació per la música i per la cultura doncs, és molt destacada i darrerament han posat en marxa el que és el Carnaval de SK, un carnaval d'estiu, Jordi, que han fet dues edicions però que jo crec que d'aquí uns anys ens en recordarem del dia com avui
perquè penso que aquesta és una festa que pot arribar molt i molt lluny, és una festa molt diferent a les que es fan a la resta del país i per tant d'alguna manera també volem reconèixer aquest esperit positiu, aquestes ganes d'innovació i aquesta alegria que sempre transmeten. Volia també recordar a l'Eika, que avui no pot ser aquí, però també que és una persona molt implicada i que en condicions normals seria la que estaria aquí. Ella avui, per raons professionals, no ha pogut ser-hi, però està el Jordi, i Jordi, doncs, des d'aquí la Paeria de Cervera i la ciutat de Cervera et volem donar les gràcies, felicitar-vos, dir també que aquest reconeixement vol fer també una mena de reconeixement a altres grups de percussió que hi ha a Cervera, és a dir, si tenim som de secar amb aquest nivell aquí a Cervera és perquè hi ha hagut altres grups, com poden ser els Bombollers o com poden ser Bantocades, i que també volem fer també un reconeixement a aquestes entitats. Ara toca passar, no sé si aquest mal trago, Jordi, et tocarà parlar, t'entregarem una placa i farem signar el llibre d'honor, però demano això sí un aplaudiment de tots per part per Som de Secar. Bé, moltes gràcies. Sí? Bé, moltes gràcies, bona tarda a tothom. Bé, és tot un orgull per nosaltres rebre aquest nomenament per part de la Paeria. Nosaltres ens considerem una entitat molt jove, però sí que és cert que en aquests 6 anys que tenim de vida hem mirat sempre de treballar i participar activament amb tot el que està relacionat amb la ciutat de Cervera. I bueno, doncs rebre aquest reconeixement ens omple moltíssim i ens motiva, doncs, a seguir participant amb tot el que es faci durant l'any. Ens fa també especial il·lusió coincidir el mateix acte amb el pregoner, el Manel Pedrós, perquè ja que ell també hi era aquell 31 d'octubre del 2009 on tot va començar, on ens vam ajuntar un grup de 15 joves de diferents punts de la Segarra que compartíem el mateix hobby, la percussió. El ser un grup ple de joves, doncs, fa que l'entusiasme i la motivació sempre estigui molt present. No hi ha res que ens faci mandra, intentem estar contínuament en evolució i creació, tant en els nostres espectacles com en els nous projectes, com un dels més importants, doncs, com bé ha dit el Ramon, és el Carnaval de Secà. Hem passat plegats des de poblets com Sedó, la Guàrdia Pilosa, Corbins, com a festivals de la talla de Monegros, festejades de Gruixant a França, les festes del Tura a Olot, o aconseguir una residència, ara no fa gaire, a PortAventura. I és que quan fas el que t'agrada, descobreixes nous indrets del món i amb un equip de gent que t'entens a la perfecció, és quan realment, doncs, gaudeixes de la feina, no? Bueno, entenem que el Carnaval de Secà és el motiu principal del perquè estem avui aquí, i bueno, què n'hem de dir? Doncs, és sens dubte de les coses més animals que hem arribat a fer fins avui dia. En la primera edició ens ho vam jugar tot a una sola carta, era el nostre 5è aniversari, i ens era igual cremar tots els nostres recursos, ja que malauradament no vam poder disposar de cap mena d'ajuda econòmica. I bueno, tothom allà, un carnaval al mig de l'estiu, una festa només de dia, bueno, pues sí senyor, després d'infinitat d'hores invertides, suors, mals de cap, sobretot la bona voluntat i predisposició tant de les entitats locals com de les entitats convidades a la cercavia, a la rua del carnaval, doncs van fer molt gran el nostre dia. Però sense cap mena de dubte, la resposta de la gent de Cervera va ser el que ens va donar ales per repetir un guany. L'edició d'aquest any creiem que ha estat espectacular, vull dir, només en 2 anys hem aconseguit que la gent sortís, es volqués al carrer, que una gran majoria de comerços de la nostra ciutat col·laborés econòmicament, que la gent del Conservatori Municipal ens consideri músics, que la Paeria, malgrat els problemes de pressupostos, hagi pogut col·laborar, que tinguem una llista d'espera de grups que volen venir a participar a la Cercavila de l'any que ve. Bé, en fi, encara no hem fet la reunió de valoració amb la Paeria, però nosaltres ja estem treballant per la nostra banda de cara a la propera edició. I és que una cosa és ben certa, que si tots posem de la nostra part, tant Paeria com Som de Secà, com la premsa local, com entitats locals i veïns de Cervera, doncs podem fer plegats del Carnaval de Secà una festa molt gran i per molts anys. No? I bé, res més, només ens queda els agraïments de lo que ens havíem preparat, si nombrem a tothom no acabarem mai, així que resumim una miqueta. I volíem donar gràcies sobretot als Bombollers per haver portat la percussió a Cervera i haver format a una bona majoria dels que vam arrencar Som de Secà. A l'EA Teatre, que va confiar en altres des del primer dia i ens va ajudar a créixer molt. Bantocades, perquè des dels inicis ens van animar i han comptat amb nosaltres en diversos espectacles, però sobretot per haver-nos convidat alguns aquell dia en aquella festa biosca. I bé, gràcies a tots els que ens seguiu i aplaudiu,
a tots els que els hi fotem la migdiada en l'aire, a la paeria de Cervera i evidentment als 17 valents, als 17 germanets que formeu aquesta gran família secana. Moltes gràcies. Molt bé, seguim amb aquest acte carregat d'emocions perquè entenc que una cosa així fa molta il·lusió. A Cervera som d'actes solemnes, jo penso que els sabem fer, s'han de conservar i aquest val molt la pena. I penso que rebre un honor com aquest doncs és algo molt maco. Ara, Manel, et toca tu. I sé que també et fa moltíssima il·lusió. Mirem quins han estat els pregoners. L'any 2010 l'he enyorat Toni Nadal, l'any 2011 ho va ser Ramon Font, l'any 2012 Armand Forcat, 2013 Mònica Terribas i l'any passat 2014 Joan Colom. És una relació de cerverins, persones vinculades amb la ciutat de Cervera, que doncs, se'ls ha confiat aquest encàrrec tan important. El Manel, com és lògic, doncs, bueno, doncs intentem recollir una mica de currículum per donar-la a conèixer a la gent. No el puc llegir tot perquè és molt llarg, Manel. Faré referència a algunes coses. Puc dir l'edat perquè, com que ets molt jove, ets nascut l'any 85, va anar a l'escola del Jaume Balmes i l'Antoni Torroja, també ha estudiat al Conservatori de Cervera i ha fet la carrera d'Enginyeria d'Àudio a l'Institut Anglès SAE de Barcelona. Aquí em diu amb resultat final de matrícula d'honor. Enhorabona, perquè això no es troba cada dia. Va començar també de ben petitet com a actor, a la Passió de Cervera i en diferents espectacles, però bueno, ha estat sempre vinculat al moviment teatral cerverí. Va participar també a la companyia La Cremallera, a l'EA Teatre, un moment també important on doncs, et va donar doncs, l'opció de poder treballar en diferents espectacles. La Calarra de Cervera també doncs, és un dels esdeveniments on tu hi has tingut durant molts anys moltíssima participació, has voltat també per mig món, a Edimburg, per exemple, al Festival Escocès, als Carnavals de Niça, Fira del Teatre de Targa, les Festes de la Mercè a Barcelona, la Setmana Grande de Vitòria, Festival Internacional de Teatre del Corcón o Festival Internacional de Teatre de Santa Marta de Tormes, a Salamanca. Has format part també i has col·laborat amb entitats i això és una cosa que també des de la paeria ho valorem moltíssim. Cervera, una de les grans joies que té són precisament la gran quantitat d'entitats que tenim de tota mena, festives, culturals, socials. Doncs el Manel ha participat amb els Bombollers, amb la Coral Infantil, l'Orquestra Entreví del Conservatori de Cervera, amb el grup de campaners, l'Orquestra Julià Carbonell de les Terres de Lleida, Son de Secà també, per tant una part d'aquest reconeixement que s'ha fet fa una estona també, Manel, és per tu. I has col·laborat també en la construcció dels gegants Roser i Nassa. Podríem seguir amb tota la teva participació en la ciutat de Cervera, que és notòria i és clara. Hi ha una anècdota aquí que em fa molta gràcia que expliquen, de que quan eres petit doncs, vas dir que... Bueno, petit, podríem dir més jovenet, eh? Et feia il·lusió de que la Calarra hi hagués alguna cosa pels nens. I a casa et van dir, pues, escolta, això ho has d'anar a dir al senyor alcalde. I així ho vas fer, eh? El recordat Ramon Balcells, el vas anar a veure i li vas comentar aquest neguit que tenies i l'any següent es va fer el primer que a la red de Cervera. Per tant, doncs, gràcies també per aquesta aportació tan important d'un dels esdeveniments més importants que també tenim a la nostra ciutat. I animo a tots els nanos també, que ho en tingueu alguna idea i els digueu als regidors o al paer en cap, perquè d'aquí surten idees moltes, molt maques que són positives per la ciutat. Lògicament, una de les activitats que més notorietat han portat és aquesta participació en un grup, Blau Mut, reconegut a tot arreu, que ha participat en festivals de primeríssim nivell, amb grans estrelles del rock mundial, podem dir. I si em permeteu, els companys de Blau Mut, és un grup que nosaltres ens el sentim molt cerverí. Per tant, ens sentim també Blau Mut com a propi. I tu, doncs, a part de participar en el grup, doncs, es pot dir que des del punt de vista tècnic
participes com, bueno, com a tècnic per la gravació del disc en el teu estudi, si no m'equivoco, no? Per tant, jo crec que per mèrits no serà, els mèrits hi són, però no sols valorem els mèrits, sinó que valorem l'actitud. Una persona positiva, una persona alegre, que té ganes de col·laborar amb tot el que es fa a la ciutat. Per tant, Manel, pensem que de sobres et mereixes aquest reconeixement, aquest encàrrec que et fem i que estem segurs que faràs molt bé, i també sabem que et fa moltíssima il·lusió, perquè també ens agrada que quan fem reconeixements ens agrada pensar que l'altra persona això ho entén també com un honor, i entenc, Manel, que és així. Per tant, Manel, enhorabona de part de tota la ciutat de Cervera, una abraçada que ara et faré, i endavant amb el teu discurs. Bé, què voleu que us digui? Per mi és un honor estar aquí. No m'he preparat res per ara. Tinc 8 o 10 minuts escrits allà per després. Però evidentment em fa molta il·lusió estar aquí, rebre aquest honor de presentar la Festa Major, de ser el primer acte que obre les portes en aquesta festa. Però a més em fa molta, molta il·lusió, evidentment, com ja ha dit el Jordi, i és perquè compartim, diguem, una menció, la gent de Som de CK i jo mateix, són els meus amics, són percussionistes, jo em dedico a això, i no podia haver-hi altre, diguem, maridatge més perfecte per al dia d'avui. Volia aclarir que sí, i em fa molta gràcia que haguessis dit això a la Galarret. Jordi Pons, si te'n recordes, en algun casal d'estiu, això va sorgir en un casal d'estiu on el Jordi Pons era monitor nostre, ens aguantaves, i sí, d'una cabòria d'aquestes que et venen de petit. A casa meva recordo que jo li demano al meu pare: escolta'm, vull un gegant, escolta'm, fes-me la creu de la passió que farà la passió, unes xanques per aquí, uns focos per allà, uns cables d'aquí, uns micros d'allà. I tot això ho porto dins perquè soc cerverí, perquè a casa ens ha inculcat cultura, tradició, art, i això ho porto dins de la sang. Espero no perdre-ho mai, sempre que ho he fet, encara que hagin estat molts esforços perquè fer aquelarres, fer passions, fer cercaviles, sabem tots que no és gens fàcil, es necessita molta constància, la gent ha d'assajar molt, ha de ser responsable, i què més dir, he après molt de la ciutat de Cervera, de la seva gent, i només puc dir que gràcies. Gràcies. Bé, ara demanarem el comodín de l'Estela perquè ens hem saltat la signatura del llibre. La podem fer ara o la fem després? La fem després. Doncs ara sortirem al balcó i procedirem a la lectura del pregó. Moltes gràcies. Molt bona tarda a tots. Benvinguts en aquest acte d'inici de Festa Major que hem iniciat fa uns moments a la sala de plens de la Paeria. Un acte que serveix també de reconeixement amb una entitat cerverina, Som de CK, entitat que mereix de sobres aquest reconeixement. I donem també les gràcies a tots els companys que són avui aquí, que donen suport en aquest acte. Companys, amics, familiars. També al Manel, a la seva família, als seus amics, als companys de Blaumut, que també han vingut avui aquí a Cervera a acompanyar-te en aquest moment tan especial. I avui aquí penso que també toque, com ho hem fet allà dins, un reconeixement a la figura de Joan Baró, geganter, que l'any passat també va ser reconegut i que no està entre nosaltres, però és important que reconeguem la gent que treballa per Cervera i per la cultura popular del nostre país. Anem a procedir doncs a la lectura del pregó, el pregó de Festa Major d'aquest any, un any molt especial, com tots sabeu, per aquest aconteixement del diumenge on ens hi juguem tant tots els catalans. Manel, el micro és teu. Endavant. Bé, bona tarda. Pa en cap, regidors, autoritats, pare i mare, família, companys i amics, cerverins i cerverines.
No sabeu l'honor i l'orgull que suposa ocupar aquest lloc per donar el tret de sortir de la Festa Major de Cervera, la meva Cervera. Una ciutat que, a mi i a molts de nosaltres, ens ha ensenyat a créixer, a conèixer la nostra història i a estimar la nostra cultura. De tots és conegut que, a casa meva, a Cal Pedrós, sempre hem estat vinculats al teixit associatiu i cultural de la ciutat. D'ençà que tinc gust de raó, poc, però el tinc, he sentit per casa que el meu avi Josep Pedrós i Orbitz, cap a la segona meitat dels anys 40, va ser impulsor, juntament amb altres activistes culturals del moment, de la recuperació dels gegants de Cervera, un dels símbols més emblemàtics, per no dir el que més, de la festa que avui comença. Així doncs, a casa, ens han ensenyat a apreciar i contribuir en l'activitat, ja sigui tradicional, cultural o artística, que es desenvolupi a Cervera. Podria explicar-vos el que he viscut i sobretot après durant aquests anys trepitjant tantes vegades l'escenari del Gran Teatre de la Passió, pujant al campanar, havent tocat les matinades amb els grallers de Cervera, fent obres amb el Brot Escènic i el Grep Teatre, havent picat tan fort com em deixava el Xapi i els Bombollers, i un sense fi d'activitats amb el ja desaparegut Centre Municipal de Cultura, la Coral Infantil o el Conservatori de Música, entre altres. Però, a diferència dels meus predecessors en matèria de pregonar, la meva curta experiència no em permet parlar massa del passat. Tots els que esteu aquí el coneixeu tant o més que jo. I què voleu que us digui? No us vull avorrir. Del que sí us puc parlar, però, és del col·lectiu que ha exemplificat al llarg de la història ser el motor del progrés i l'evolució. El jovent. I quin millor any que aquest per fer-ho. Em fa especial il·lusió compartir aquest acte amb els companys i sobretot amics de Saon de Secà. Una formació que, a part d'haver obtingut un nivell musical més cal en temps rècord, treballa sempre per mirar d'innovar per un lloc o altre i amb el compromís de lluitar per a no quedar-se enrere. Ull amb el Carnaval de Secà. Ens sentirem a parlar durant molts anys, ja ho veureu. Però és que de joves somiadors i visionaris n'hi ha hagut al llarg del temps. Per això, avui estem on estem. Al seu moment ho foren també els sonats que, amb tossuderia, es van atrevir a construir un teatre tan espectacular com és el de la Passió. Els qui un dia se'ls va ocórrer muntar una festa que es diu Aquelarre, o els qui amb la intenció de potenciar la cultura s'inventaren una setmana com la Isagoix. I la llista és interminable. Podria no acabar mai. Ara bé, existeix un estereotip que ha guanyat pes aquests últims anys. I és que ens omplim la boca dient que s'ha de donar oportunitats a la gent jove. Que si som el futur, que si ho tenim difícil, que se'ns ha d'incentivar. Però podríem girar la truita i veure-ho des d'un altre punt de vista. I si us diem que l'oportunitat no ens l'heu de donar a nosaltres, sinó que us l'heu de donar a vosaltres mateixos? Nosaltres som l'oportunitat. Així que aprofiteu-la, aprofiteu-vos sense por, confieu en el jovent per mirar i avançar cap al futur. De veritat que no us en penedireu. Un futur que, per cert, estem a poques hores de poder decidir. Ens trobem a les portes de la jornada electoral més transcendental de la història d'aquest país. No entrarem en política, però sí que m'agradaria fer una reflexió que considero essencial. I és que quan un comença a aixecar el cap, veu que la humanitat, per contradictori que sembli, és capaç d'avalar, justificar i permetre les guerres agudes i per haver. En canvi, una manifestació tan democràtica com la que estem vivint aquí durant els últims anys, sense armes, sense violència, amb l'única i senzilla intenció de construir un país millor, no se li dona el crèdit que es mereix, traspassant la injusta línia que vulnera els drets humans i la moral col·lectiva. Per què preval qualsevol guerra per davant de la manifestació sincera i lícita dels que volem decidir pel nostre futur? Tot plegat és ben trist i vergonyós. El que sí que puc dir amb el cap ben alt és que a casa, a Cal Pedrós, o més ben dit, a Cal Pont Pedrós,
Hem tingut fins fa poc més d'un any un que de jove el prenien per boig i resulta que al llarg del temps no n'estava tant de boig. Algú que ens ha ensenyat a estimar la nostra terra, a recordar els nostres orígens, vivint les nostres tradicions. I més enllà de la pàtria i la bandera, defensant qualsevol cultura, respectant allò tan bàsic com són els drets socials. I això l'honora. L'honora la tossuderia amb què actuava sistemàticament. A cap gros ningú el guanyava. I és per això que m'agradaria reivindicar un cap gros en honor al nostre Fabià, que a part de la seva il·lusió, la víbria, el puguem fer sortir de festa com ell voldria cada dia de l'any. I bé, amb tot això, quasi que se m'oblida del per què estic aquí. I és que els bateries, que estem habituats a estar al darrere, picant el nostre rotllo, no acostumem a parlar massa en públic. I quan em van proposar de fer el pregó vaig pensar, és una mica arriscat, pa en cap, eh? Però bé, els companys de Blaumut estem passant per un moment molt dolç i aquí a Cervera també ens ho hem fet una mica nostre. Per tant, us vull donar les gràcies pel suport i ànims que he rebut constantment de tots vosaltres d'ençà que vam treure el primer disc ara fa 3 anys. I no patiu, que estic en molt bones mans. A vosaltres també, Blaumuts, gràcies per tot. Em sento molt afortunat de guanyar-me la vida fent el que més m'agrada, fent música i amb vosaltres. De tot cor, gràcies. I ja per acabar, m'agradaria recordar el company Joan Baró, geganter activista molt vinculat a la penya ciclista que ens va deixar fa molt pocs dies. És de justícia que tots li dediquem un fort aplaudiment. Joan, va per tu. Una abraçada a la família mexicana. Ara sí, comença la Festa Major. I amb ell enguany, els trabucaires de Cervera i l'agrupació Cent Major han volgut recuperar la tronada. A Cervera en tenim constància des del 1620, però en temps de guerra civil va desaparèixer. Avui és tot un honor contribuir a la recuperació. Ah, i després, tots corrents cap al Correbars. Amics i amigues, no cal que us digui que aquí em teniu pel que faci falta. Moltes gràcies, que tingueu una molt bona Festa Major. Visca Cervera i visca Catalunya. Aquesta ciutat al cor i al cap. Moltes gràcies per comptar amb els qui estimem Cervera, amb els qui hem après tant d'aquesta terra que ens ensenya qui som i d'on venim. Una forta abraçada. Molt bé. Gràcies per tot. De Son de Secà, en agraïment a la paeria de Cervera pel reconeixement rebut. Orgull cerverí. Molt bé. Vinga, Jordi. Has de fer-ne els polses, com l'Ajuntament de Barcelona, eh?